Aquest és l'aspecte que tindrà el nou vial del Parc de la Ciutadella, un recorregut de prop de 200 metres que connectarà el carrer Wellington amb la plaça de Joan Fiballer, davant del Parlament de Catalunya, i que dividirà en dos les instal·lacions del zoo. El projecte que s'emmarca en el Pla Estratègic del Zoo pretén que la Ciutadella recuperi la connexió entre els barris de la Ribera i la Vila Olímpica, que existia abans de la instal·lació del Parc Zoològic. Per salvar la nova divisió del zoo es construirà una nova passera elevada que permetrà visitar les instal·lacions amb continuïtat i connectar les dues parts del parc d'una manera integrada amb el paisatge i la fauna. El volem deixar aquí en el centre de la ciutat, però anem a fer una cosa i és que no sigui una barrera. No sigui una barrera entre la zona olímpica i la zona d'universitats i la Pompeu i el barri de la Ribera. Hi haurà una plataforma que anirà per sobre per la gent que visiti el zoo, això també donarà una nova imatge de veure el zoo des d'una certa alçada i això també jo crec que és eh, francament bonic. El nou vial durà el nom de Jordi Sabater Pi, el primatòleg que va portar floquet de neu al zoo de Barcelona. Precisament, l'anunci del projecte s'ha fet en el marc dels actes de celebració del desè aniversari de la mort del goril albí, en una cerimònia on s'han lliurat els premis del concurs de dibuix homenatge a Floquet de Neu. En l'acte, la tinent d'alcalde d'Economia, Empresa i Ocupació i presidenta del zoo, Sònia Requesens, ha citat altres millores previstes al parc, com les noves instal·lacions de girafes i lleons, l'ampliació definitiva de la dels elefants i l'ampliació de la instal·lació dels orangutans. També ha recordat la tasca en recerca i conservació que es fa al parc, una feina molt important, una feina en definitiva per posar el zoo en el que és els zoològics del segle XXI i on ens inspiren i ens mouen doncs, la recerca, la conservació i la sensibilització. No? Creiem que aquests són els tres principis que ens inspiren, que ens motiven. Durant aquests dies també es pot visitar l'exposició 10 anys sense floquet de neu, que fa un repàs de la vida del gorila i mostra els projectes de conservació de primats que es fan al zoo de Barcelona. Les obres de construcció del nou vial s'iniciaran en el primer trimestre del 2014 i es preveu que s'allarguin un any.